Quan veig unes mans que acusen, penso en totes les mans que no han tingut l'oportunitat de fer-ho. No per manca de talent, per manca d'accés. Una agulla, un fil i la certesa que allò que fas amb les teves mans té valor. No hi ha cap teixit més fort que el d'una dona que decideix el seu propi camí. La cooperació no és caritat, és reconèixer que el talent és universal, però les oportunitats no. Llegir i escriure, dos drets que moltes de nosaltres donem per fets des de la infància. Per a moltes dones adultes al Nepal, aprendre a llegir és un acte de llibertat. És poder signar un document, entendre una recepta mèdica, explicar als fills el que posa en llibre. És ser plenament ciutadana del món. Des de Catalunya, cooperem perquè creiem en una cosa senzilla i radical alhora, que totes les dones mereixen les mateixes oportunitats, aquí i allà, ara i sempre. Amics del Nepal, perquè la justícia no té fronteres.